general no ho pensam, però sumar-se a les festes com a observador i entrar-hi de quatre potes, participant-ne en cos i ànima, molts cops ve provocat pel contagi de les vibracions de la música. Per Sant Joan, a la ciutat menorquina de Ponent, açò té nom propi. Se'n diu Banda Municipal de Ciutadella. Diumenge ja van demostrar que estan en plena forma, esgarrapant l'entusiasme de la gent en la seva primera actuació. La persona més indicada per confirmar les nostres afirmacions és el seu director, Joan Mesquida. Com estan els ànims per afrontar les festes de Sant Joan? Els ànims des de la banda estan increixendo. Ahir vam fer l'actuació davant Calós del dia d'Esbert i la veritat és que és el nostre pel·ludi perfecte per encarar les festes, els cavalls i el primer caragol en el born. Vull dir que ho tenim tot a punt i amb moltes ganes. Quina és la situació actual de la banda, el present, el futur? La banda, jo diria que a dia d'avui està en el seu millor moment. No exactament aquest any, però sí els 2 o 3 darrers anys. Tampoc diria que és gràcies a jo, perquè jo fa 20 anys que l'any que ve farà precisament 20 anys que estic a la banda. Però sí que el darrer procés o de la darrera estratègia que hem pres amb l'escola de música sí que ara mateix està donant el fruit, tant a nivell de lo que és tractar bé la cantera perquè la banda pugui tenir un futur, com el present actual, que de fet és el que compta, el present. Pensam que tenim una plantilla bastant gran, bastant equilibrada i des de l'escola de música es fa feina per aconseguir que la banda estigui viva, que estigui present i no descuidar el futur. Tenim una banda jove, ara mateix de 53 músics joves, que tots amb ganes de pujar a la banda grossa i crec que això és el millor futur possible. Per tant, i ara disfrutant de les actuacions, disfrutant tant de Sant Joan, disfrutant dels concerts, que és una part important de la temporada, i per això crec que estem davant del millor moment. Què hem de fer per treure el màxim partit de les festes de Sant Joan? Ui, quina pregunta. Jo crec que el màxim profit ja l'hem tret. Fins i tot ens hem passat de treure el profit de les festes. Jo com a ciutadellenc i com a amant de les festes de Sant Joan, des de ben petit que les he mamades, penso que estan en un punt de desmadrar-se com a excessiu. No vull dir que quasi diria que s'hi ha fet com a massa feina. M'agradaria que la festa fos més familiar, poder recuperar moments en què avui en dia no els he disfrutat tant. Pot ser els mitjans de comunicació en com despert massa l'esperit de la festa. Per res vaig en contra de la vostra feina, no és això que vull dir, però sí que s'ha desmadrat fins en el punt de no poder disfrutar nosaltres mateixos de segons quins moments que per nosaltres eren molt especials. I això fa que haguem perdut un poquet l'il·lusió d'aquests moments que per nosaltres eren màgics i que ara s'han convertit en un poc. I això sap una miqueta de greu. Quina és la persona més veterana de la banda de música? Ara mateix és en Llorenç Triall. En Llorenç Triall és un trompetista que fa feina a la Creu Roja i és la meva mà dreta. Sense en Llorenç pràcticament crec que no existiria la banda. Llorenç Triall, com van ser els seus primers contactes amb la música? Jo de petit tenia ma mare que cantava molt i sempre m'havia agradat la música. I una vegada, justament en aquesta plaça, van sembrar els arbres aquests, una cosa que va fer l'Ajuntament, aquí no hi havia res, i va venir la banda, que eren molt poquets, i van demanar, com ho fas per poder aprendre un poquet de música i això? I me van dir, mira, dius, dimarts podem fer classe, i vaig començar allà, vam començar a fer classe amb el mestre Carretero, i a partir d'allà, amb els poquet temps, me van donar ja una trompeta i vaig començar a sonar i me van ficar dins la banda. I és així. I què li aporta a la vida ser membre de la banda de música de Ciutadella? No sé, és una manera de veure les festes d'una altra manera, totes les festes. Jo m'agrada la música, sempre m'ha agradat.
i es poder interpretar, cosa que jo som flac, i avui en dia els al·lots són molt més bons que nosaltres, però agrada, i tu passes bé. Vaig a la banda, faig l'arxiu, hem digitalitzat el que són les obres, i per un gust amb aquestes coses, molt, no ho sé, és algo, no és molt bo dir, principi. I si no fos músic, què seria? Home, cada un té el seu ofici. La música és una manera, per jo, o en aquell temps no era per viure, era una afició. L'afició, m'agrada caminar, m'agrada anar pel camp i això, però l'afició és la música. I com a ofici, doncs cada un intenta agafar el que li agrada. Jo vaig fer d'electricista, ara som tècnic d'emergències. Bueno, ara no, fa 35 anys que som tècnic en emergències i això és l'ofici. Ara, la música és una afició, no podem canviar per una altra cosa. Hi ha alguna anècdota de la banda de música de Ciutadella que li agradi recordar? Bona anècdota. L'any que vaig sortir, o com abans de sortir, perquè era petit, tenia 12 anys, un cosí meu era capellana, encara en triall, i va ser polític perquè va ser com anar dos cosins, cada un per una banda, un poc cada un el seu camí, no? Però va ser una entrada com en família sense tenir res a veure una cosa amb l'altra, no? I aquell temps entràvem en esbord, fèiem el caragol d'esbord, antes de començar el caragol d'esbord entrava tota la música sonant, cosa que es va tenir que acabar, perquè clar, hi ha massa gent, o ja hi havia massa gent en aquell temps, el primer any me'n record que no van poder arribar des de les places Espalmeres fins a l'esbord, i jo era com un poc frustrant el primer dia, no? Diu, oi, i aquí què passa? No? Era com un poc de susto. Després va ser un poc fent, ja te vas animar, no? I vas fer show amb els altres i això, però era un poc xocant, no? Veure la gent allà com no te deixava passar i això, i tu dius, però sonem i volem arribar i volem fer bulla i això. Amb el temps s'ha acabat, això, és impossible, ara seria una generació, no hi arribaríem, en 4 hores no hi arribaríem, i és impossible tornar a fer, però seria algo polit. Si pogués ser espectador d'algun dels actes que se perd per el fet de tenir que ser a la banda, de tenir que estar tocant. I quan els cavalls arriben a Sant Joan de Missa, allà és una altra casta de festa. És una festa com a més familiar, la gent fa la bereneta, veus els cavalls com arriben, veus l'entrada dels caixers a missa, fan la bereneta i després vas baixant a Ciutadella i segueixes la festa. És impossible, estant en esbord, no tens temps d'arribar allà, no? Però és algo que sí que agrada. Moltes gràcies, Llorenç, i bones festes. I molt bé, bones festes a tothom. Gràcies. Gràcies i de part de tota la banda que passeu també tots unes bones festes i que la respecteu i que feu que la música pugui fluir com ho està fent fins ara.